ara de xicotet, sí que me'n recorde anant a l'estació, passàvem la sèquia i n'hi ha unes almacenes a la dreta. I ahí feien cinemut. I entonces sí que me recorde que els meus cosins anàvem a veure el cinemut. Sí. I entonces, pues, entre els perretes entràvem a veure pel·lícules de l'oeste. Tres perres. Què passava? Quan se moria un difunt, entonces anaven els capellans i portaven, segons les perres que tenia a la casa, pagava 6 ciris, 10 ciris, 12 ciris, i donaven 10 cèntims, un quinzet, saps el que és? Sí. Pues donaven això. I la tia nostra, germana de ma mare, era la que vestia els difunts i preparava els enterros. I què passava? Dia, avui ja dones un quinzet, a portar el cine. Ja teníem per anar al cine. I la gent menuda venia un carret que venia mantecau i arribàvem allí, mos arribàvem als carrets a escoltar, li fu molt de quatre galletes, que el de quatre galletes valia una peseta. Una peseta. I com les mares, al millor mos havien donat un quinzet. I en aquell entonces un quinzet, que era molt de diners. Pues mos assentàvem al brancal i a l'allí, parlant i xerrant en xics, que mos arribàvem tamillia i tot això. I a menjar mos a matacau. Xiques, pues ara tenim festes. El diumenge que ve no ha de ser. Així al brancal han de que mos donen diners les mares i mos l'anirem a sentar-nos al casino per més lujo. Però això, la joventut d'entonces no podíem fer-ho, d'anar tots els diumenges a sentar-nos a tauleta. I la primera nina que van tindre, en algun moment arribaria una nina o no? Sí, la mateixa de tots nens. Anava passant-se, La canviant de mata, potser no hauran comprat 3, però són 4 xiquetes. Clar. Jo no sé quantes nines ha comprat ma mare, sé que jo me'n recordo que la més bona, tots els li canviava de targeta per menudeta, que no sabia encara. No sempre estrenava nina. La mare que era molt treballadora, molt apanyada. Ell ho feia ella, pobra. Ella, de nit quan mos ditàvem, ho feia. Fer-li fer el que fa d'això, i el dia jo que va dependre fer una capeta de llana, i damunt de tot, com és en enero, pues li va posar capeta al nino i tot, sí. La mare m'ha apanyat.